L'altre dia el meu avi deia que s'havia fet xicota. T'explicaré una història, la història del senyor Josep. 90 anys. S'aixeca un matí, se'n va cap a la cuina, agafa el seu gotet de llet, tanca la nevera. Allà un pòstic de la seva filla, havia anat 2 dies abans. Revisió de la pròstata, 8 del matí. El senyor Josep diu, arribo tard. Es vesteix, agafa els seus 2 cavalls cap al CAP, centre d'atenció primària. Arriba allà, bon dia, senyor doctor, bon dia, senyor Josep, què tal, com es troba? Com un gínjol, a la flor de la vida, fresc com la rosada del matí. Senyor Josep, això m'encanta sentir aquestes paraules, li diré més, xicoteta, 20 anys. Ah, me n'alegro, dic, estem esperant un nen, xinet, adoptat, d'allà, meu, d'aquí, complint cada dia. Es diu, senyor Josep, això que em diu no pot passar. Diu, mira, li explicaré una història. La història del senyor caçador, el millor caçador de la comarca. Mil·límetrat, calculador. No havia errat mai un tret, 42 anys, 40 caçant. Amb 2 ja anava a l'esquena del seu pare avisant tots els senglars, pam, pam, allà. El millor caçador de la comarca no s'hi ha de despertar. Cada diumenge a les 6 del matí obria un ull, veia la rosada fresca, allà, al vidre. S'aixecava, es posava els pantalons de camuflatge, l'escopeta a l'esquena, al lado i cap a la Garrotxa, els millors boscos per caçar. Arribava just trobant tots els seus amics al restaurant per esmorzar, galda de vedella, carajillo, cap a la batuda. No passaven pas mai més de 2 hores. Ho veien unes lleres i el millor caçador de la comarca, fred, mil·límetrat, calculador, treia l'escopeta, apuntava, disparava, pam! Senglar mort a terra. De resultes d'un dia, el millor caçador de la comarca es desperta a les 9, s'havia dormit. Amb les presses es posa els pantalons de camuflatge i en comptes d'agafar l'escopeta agafa el paraigua a l'esquena, no passa res, cap a la Garrotxa. Allà, arriba just per fer el cigaló i se'n va a la batuda. No passant més de 2 hores, es mouen les herbes. I el millor caçador de la comarca treu el paraigua, fred, mil·límetrat, calculador, apunta, pam! Dispara, senglar mort a terra. Diu, home, senyor doctor, diu, això poc pot passar. Aquí n'hi veu un altre que va disparar, diu, aquí volia arribar jo. Aquí volia arribar jo. Manel, tu, que ens ho fot venint dormint ja, va, som-hi. Bueno, però per això no.